Gràcies, presidenta. Honorable conseller, també vull donar la benvinguda als membres del departament i de la conselleria i també a alguns membres d'entitats que ens acompanyen avui. Bé, li parlarem del pressupost. Jo entenc que potser no és un pressupost que li agradi molt i per això no n'ha parlat gaire precisament en la compareixença. Ha parlat molt de model però no ha vingut a entrar gaire a les xifres i de fet nosaltres sí que hi volem entrar. Però primer una prèvia. Des del nostre grup parlamentari hem presentat una esmena a la totalitat als pressupostos de la Generalitat en el seu conjunt, perquè els creiem que són injustos, que són irresponsables i que no responen a les necessitats. I crec que un exemple són els pressupostos del seu departament. De tota manera, és una esmena a la totalitat que també reivindica que hi ha una alternativa als pressupostos que es presenten. I això hi vull fer especial èmfasi. Nosaltres entenem que els pressupostos de la Generalitat poden ser diferents en quantitat, podríem comptar amb més ingressos i també poden ser diferents en l'assignació de prioritats. I entenem que això també és ser possibilista i realista, senyor conseller. I entenem precisament que és important parlar d'alternatives perquè els pressupostos de la Generalitat de Catalunya tindran especialment conseqüències en un departament com el seu, que és especialment sensible a la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes. Nosaltres entenem que reduir un 14% sobre el pressupost executat, que és amb el que hem de comparar, tancat el 2010, és un daltabaix al sistema i atenta contra la seva pròpia sostenibilitat, integritat i no parlem ja de la qualitat. Però les xifres que ens presenta atempten contra la mateixa possibilitat de complir, entenem, les obligacions legals, constitucionals i estatutàries que té el govern en matèria de salut. Entenem que aquestes costures es trenquen amb aquests pressupostos. I això no és en exclusiva responsabilitat seva, senyor conseller, sinó la de tot un govern que té com a única doctrina retallar com si parléssim d'una altra cosa i no parléssim de qüestions tan sensibles com la salut. Però el que sí que entenem que responsabilitat seva és que no s'hagi plantat, perquè vostè va ser des del principi qui es va apuntar a les retallades, ja li hem dit diverses ocasions en el ple, que no hagi defensat que hi ha alternatives també en aquests pressupostos. Perquè va ser el primer que en els primers 6 mesos ja va alarmar, diguéssim, a tot el sector. I ens preocupa que avui torni a dir que 9.000 milions són molts i que es poden fer moltes coses. Perquè la població és molt superior amb la referència a la que es diuen, hi ha moltíssimes més targetes sanitàries, però és que a més en temps de crisi les necessitats sanitàries augmenten, especialment ho estem veient, tots els experts ho veuen que en època de crisi augmenten les dolències, augmenten també el malestar, especialment en salut mental, però en moltíssimes qüestions es multipliquen les necessitats i per tant no és comparable i no pot vostè venir a dir que 9.000 milions són molts, són pocs. Però és que a més són pocs també en comparació al nostre PIB i a la nostra renda i amb els ingressos que també recaptem. Ha de reconèixer, perquè si no, no serà responsable per liderar aquest departament, que tenim una sanitat infrafinançada en proporció al PIB, als ingressos, però és que en aquests pressupostos la comunitat autònoma, o sigui, Catalunya passarà a ser la 12a en inversió en salut per habitant. I això entenem que és un daltabaix al propi sistema. I nosaltres entenem que sí que n'hi ha recursos, si es canvien les prioritats. I en la nostra esmena a la totalitat, encara que no pertoca parlar-ne aquí, però creiem que sí, perquè va directament lligat a la fiscalitat. En la seva compareixença vostè deia no podem tenir una sanitat sueca amb ingressos com africans. Ho va dir vostè en la compareixença. Molt bé, però també hi ha una altra fiscalitat, és possible, i nosaltres la nostra esmena a la totalitat parlem precisament d'ingressos alternatius. Parlem de l'impost de successions, no només de la seva supressió que n'ha fet, sinó d'aplicar una moratòria a la reforma que es va fer. Això significaria fins a 600 milions d'euros. Li plantegem també un impost sobre l'energia nuclear o l'ecotaxa turística o sobre les emissions contaminants que podrien recaptar 300 milions. O un impost sobre dipòsits bancaris que existeix també en altres comunitats autònomes, uns 150 milions d'euros. Per tant, no ens torni a dir que són els diners que hi ha i que no n'hi ha més perquè és possible treure'n d'altres llocs, precisament d'allà on hi ha un excedent i es podrien redistribuir millor els ingressos. Crec que aquesta prèvia era necessària. Però el problema d'una reducció tan important en salut és que és multidimensional els efectes que té.
Per una banda, és evident que redueix la qualitat d'assistència i posa en risc la salut dels ciutadans. Però és que, a més, també augmenten les desigualtats entre ciutadans, que ja la pròpia crisi fa augmentar, però també les augmentarem en funció de la renda, precaritzant serveis bàsics com aquests. Però la dimensió sobre l'economia catalana que té la sanitat al nostre país és brutal. Avui la salut representa el 7% del nostre PIB i la més important precisament és la sanitat pública. I per tant, en molts territoris l'hospital és l'empresa més important del país. La retallada que suposa això també en clau de PIB en el nostre país, doncs és evident. I ja no diguem en el nombre de treballadors ocupats en el sector sanitari. La retallada que vostès proposen té un impacte multidimensional, però també en llocs de treball. Parlem de milers de treballadors que perdran també el seu lloc de treball amb la reducció tarifària, però també amb la reducció de serveis. I això és preocupant perquè nosaltres precisament el que veiem és que augmenta aquest bucle de dèficit, perquè generant més atur també redueixen més ingressos, augmenten les necessitats i per tant acabarà també tenint un impacte negatiu en futurs pressupostos. I per tant entenem que la seva obligació també és fer pedagogia a la resta del govern d'entendre que l'impacte de la reducció en salut té conseqüències que van més enllà, no només de l'assistència. I bé, totes aquestes conseqüències també ara entrarem una mica a parlar dels pressupostos per xifres. Volem parlar també prèviament d'una qüestió de mètode i de rendiment de comptes. La memòria explicativa dels pressupostos de la Generalitat diu que aquests pressupostos, per explicar el marc d'elaboració, dedica un apartat a comentar que es tracta d'un pressupost orientat a resultats, que acaba dient que facilita la priorització dels projectes en base a objectius que s'espera assolir. Nosaltres no entenem, més enllà de que vostè avui ens hagi explicat cap on vol anar i podem compartir gran part del model, la part que deia de millores d'eficiència, però en els pressupostos això no es plasma. Per què? Primer perquè no són comparables les xifres que ens presenta. Aquí se'ns maquillen les xifres, però un pressupost comparable és amb les despeses que hem invertit el 2010 i per tant la reducció efectiva és d'un 14%. Però dos, perquè si volem tenir uns objectius diguéssim, assolir, hem de parlar dels objectius d'equitat, de cohesió i d'eficiència en termes de nivell de salut que són essencials precisament en un departament com el seu. I no es poden prioritzar ni valorar resultats si no hi ha una mesura adequada i la transparència suficient. I no és només una qüestió de la central de resultats, sinó parlem d'anar més enllà. Quin és l'impacte que tindran les persones per territori, sobre les persones, sobre els treballadors, sobre els centres, sobre els pressupostos de moltes entitats que venen treballant ara. I avui en aquests pressupostos no és possible tampoc conèixer-ho. I entrant al detall, alguns comentaris de les qüestions que trobem més preocupants. Primer, una qüestió de rigor que ja ho ha anomenat el diputat socialista. Vostès parlen de que redueixen la partida de farmàcia de dispensació ambulatòria un 13,5%, evidentment des del nostre grup dient molt bé. Creiem que és un objectiu que hem de tendir a reduir, ho hem dit des del primer dia, hi ha un excés de despesa farmacèutic, però clar, llavors hauríem d'esperar de veure alguna mesura o alguna partida pressupostària destinat a un pla de reducció de la partida farmacèutica, perquè si no, no ho és de creïble. I no apareix en aquest pressupost. No hi ha contemplat en aquests pressupostos cap programa de reducció de despesa farmacèutica o mesures de control o creació de comissions farmacoterapèutiques o major dotació de formació als professionals i vostès mateixos van rebutjar la limitació dels comercials de la indústria precisament en els centres sanitaris. De fet, el mateix ministre francès l'altre dia en una entrevista parlava, i mira que a França ho tenen més difícil perquè no són titularitat del govern la major part de centres, que prohibiria l'entrada en els comercials, precisament per avançar en aquesta eficiència en la despesa farmacèutica. Altres qüestions que ens preocupen. Inversions. Més enllà que no compartim la seva priorització, per començar, aquests pressupostos incompleixen resolucions aprovades en aquest Parlament, per tant ningunejant també la funció d'aquest Parlament, com molts dels hospitals que s'han aprovat. No compartim la seva priorització, però ens preocupa especialment la reducció tan important en inversió. I no tant per noves construccions, que també, però especialment per tot el que fa al manteniment i a la reposició d'aparells, perquè nosaltres entenem que això augmenta els riscos d'accidents, de mal funcionament i les condicions d'ús dels centres sanitaris. I entenem que en crisi potser és més important fer un bon manteniment que noves construccions. I una qüestió que ens sembla
intolerable, ja ho hem estat patint, és la població que es redueix un 12% la despesa en atenció primària. Vostè aquí ens pot parlar a grans trets dient que es prioritza la salut pública i l'atenció primària, però no és veritat. Comparant amb la despesa general de l'atenció primària, no és veritat. Aquest Parlament ha votat precisament que aquesta s'ha de reforçar per fer front en context d'austeritat i precisament per una millora de la gestió de la sanitat al nostre país que cal reforçar la primària. Vostè diu que en el model que hi està d'acord, però els pressupostos això no ho reflexen. No ho reflexen ni els pressupostos ni les mesures que ja s'estan aplicant, perquè a la mateixa vegada es redueixen horaris d'atenció en els centres d'atenció primària, es redueixen els professionals, es redueixen serveis, es redueix també l'atenció urgent a molts centres d'atenció primària d'arreu del territori. I en canvi aquests centres d'atenció primària cada vegada estan també atenent més al col·lapse d'altres centres de referència. Per tant, d'aquesta manera no podem ni reordenar, ni canviar hàbits, ni fer un millor seguiment dels malalts al nostre país. I per tant ens allunyem d'un model precisament de proximitat. Un altre compromís que vostè ha anat repetint, l'atenció urgent és intocable. Doncs no es manté tampoc el pressupost de l'any passat, no el pressupost sinó la despesa invertida l'any passat, però un exemple clar és el servei d'emergències mèdiques, això és atenció urgent. La reducció, a part que avui ja té un impacte en els treballadors, generant acomiadaments, forma part precisament de l'atenció urgent i ja s'estan reduint vehicles, reduint unitats i per tant això té efecte clarament en l'assistència urgent. I també ens preocupa la reducció, i encara que és difícil desxifrar-ho dels pressupostos, de l'activitat contractada per programes, entitats i centres sanitaris, especialment d'entitats sense ànim de lucre. I un 8% en salut mental, que ja ve molt infrafinançada i, com dèiem, en l'època actual i en la situació actual, doncs encara més. Perquè precisament entenem que aquesta activitat contractada a moltes entitats sense ànim de lucre està prestant un servei fonamental als col·lectius més vulnerables de la nostra societat i amb menys recursos. Parlem de programes de salut mental en població reclusa, amb indigents, atenció a persones seropositives i en risc d'exclusió, o dones que pateixen violència, els programes d'atenció en temes de salut sexual i reproductiva. Per tant, aquesta reducció en aquestes partides fa recaure precisament en la població que està en una situació més difícil. Finalment, deixen d'invertir, per molt que diguin que la prioritzen, al cap i a la fi es redueix en un 13% les polítiques de salut pública. I entenem que això sí que és responsable. Crec que és molt millor tenir una població saludable, diguéssim, i previnguda que no medicalitzada. I per tant, precisament aquests pressupostos no van en aquesta línia. Per tant, nosaltres demanem en aquesta esmena a la totalitat que sí que hi ha alternatives, proposem alternatives, però demanem que reflecteixin aquest model. Algunes de les coses que ha dit ja les podem compartir, més eficiència, reducció de la despesa farmacèutica, que certes línies de recerca, diguéssim, han de contribuir al benestar i si no, doncs evidentment no han de recaure sobre els pressupostos de salut. També el que parlaven dels costos, diguéssim, de la indústria farmacèutica, evidentment no són atribuïbles al Departament de Salut. Això ho compartim, però això no reflecteix després en mesures concretes que s'apliquen als pressupostos. Nosaltres entenem que avui el que ja està notant la població és el tancament de plantes, de quiròfan, l'impacte en els temps d'espera que ja està tenint conseqüències dramàtiques a molts centres. Avui ja hi ha treballadors que estan al carrer, com ahir també apareixien els sindicats, que vostè deia que calia que fossin més dialogants. Creiem que gran part d'aquest pressupost fa recaure, diguéssim, el pes en els treballadors que ja venen patint unes condicions laborals prou complicades. Per tant, demanem que retiri aquests pressupostos, que també exigeixi a la resta del govern una millor dotació pressupostària per salut, perquè parlem d'una cosa prou sensible i que els ciutadans i ciutadanes del país ho agrairan. Gràcies. Gràcies, presidenta. Honorable conseller, sembla que sempre que ve el Parlament acaba pujant el to o enfadant-se. I són les regles del joc també del Parlament, que diguem coses diferents. Els grups parlamentaris no venim a portar problemes,
venim a portar solucions. Potser no li agraden, potser són diferents, són punts de vista diferents, però és el que aportem també. I també a fer-nos ressò del que es diu al carrer, del que es diuen els diferents agents socials, però també la ciutadania, i aquest és la nostra responsabilitat també com a grups parlamentaris. A l'esment que ha fet vostè dels ingressos, jo crec que precisament és la diferència entre el seu govern i el grup parlamentari que represento. Evidentment, la política d'ingressos és per redistribuir precisament els diners que hi ha, la riquesa que hi ha al país de manera diferent. Vostès creuen que fer-ho pagar salut és més just que treure-ho d'un altre lloc. Jo crec que hi ha ciutadans que sí que poden pagar més recursos. I precisament els ingressos que nosaltres plantegem no parlem ni dels treballadors i treballadores ni classe mitja. Parlava de les elèctriques, per exemple, parlava de l'impost sobre energia nuclear o la taxa bancària. Existeix a altres comunitats bancàries i no diguem ja l'impost de successions. Per tant, és una qüestió sobre a qui beneficiem, a qui traiem i a qui donem. I aquesta és la diferència de sensibilitat entre el seu govern i el nostre grup parlamentari. El que em sembla una mica intolerable és que acabi repercutint la seva indignació precisament en els treballadors del sistema sanitari. I jo crec que aquest és el problema. Des de la primera compareixença ja va avisar, perquè ja va començar parlant una mica així dels agents socials. I jo crec que també forma part d'aquest tarannà on hem arribat. És a dir, crec que hem de partir de quina és la situació. El nostre sistema sanitari de luxe, la qualitat que té el nostre sistema sanitari, està infrafinançat, i aquest infrafinançament de la sanitat del nostre país ha recaigut amb uns salaris paupèrrims per part de la gran part dels professionals sanitaris del nostre país. Jo crec que uns professionals que ja han assumit els costos, porten anys assumint congelacions salarials, reduccions dels seus salaris, que avui continuï dient que són irresponsables, que són insolidaris, que han de responsabilitzar-se ells dels acomiadaments perquè no volen contribuir al consens, em sembla molt greu i és el que vostè ha posat damunt la taula. I jo crec que s'ha de canviar el tarannà i la manera de dialogar. De fet, miri, avui mateix, per posar-li un exemple, ens reuníem amb treballadors del transport sanitari, del SEM. Ells em deien primer que necessitaven tenir informació per negociar amb les seves empreses, que no tenien cap mena d'informació ni a l'hora de negociar un possible expedient de regulació temporal. No tenen cap mena de garantia i el que demanen és, una garantia per part del govern, informació per poder negociar les seves condicions laborals, i el que també li demanem com a govern és que vetlli també com a autoritat laboral pel compliment bàsicament dels convenis vigents, perquè formen part també del contracte que té l'administració amb moltes d'aquestes empreses, i aquesta també és la funció, també la de donar seguretat. Una altra qüestió que parlava, jo crec que no es pot fer repercutir, i gran part d'aquests pressupostos, el problema que hi ha és que repercuteix precisament sobre els treballadors i treballadores. No hi ha cap pla de millora pel que havíem plantejat també en una altra moció. El tema d'integració d'entitats, d'acabar amb el minifundisme, de fer economies d'escala amb la provisió de béns i serveis, això tampoc es planteja en partides pressupostàries. I també ens parlava de la indústria farmacèutica, és veritat, dona llocs de treball. Però parlem dels marges de benefici que té avui la indústria farmacèutica. I poca confiança ens dona, per molt que vostè ens ho expliqui i que posin els pressupostos que redueix, després no es veu en quin pla té. I realment el grup parlamentari que li dona a vostè suport a Madrid ens ha demostrat per activa i per passiva que la defensa del lobby farmacèutic és molt important. Evidentment que hi ha llocs de treball, però aquí també el que demanem és que redueixin els marges de beneficis de les empreses, i aquí no se'n parla. I també crec que en època de crisi algú s'ha d'estrenyar el cinturó. No parlem d'acomiadar gent, sinó que es redueixen els marges de beneficis, i crec que aquí sí que hi ha marge. Finalment, no sé si em podrà respondre, si no ja em dirà que se m'ha oblidat. Ens agradaria saber, el 5 de juliol farà un any de l'aprovació de la Llei de Salut Sexual i Reproductiva i la interrupció voluntària de l'embaràs. No s'està complint aquí a Catalunya, ja ve heretat això, però s'hauria d'assignar la partida perquè això precisament es compleixi en el marc de l'accés en els centres sanitaris públics del nostre país. Això farà un any de l'aprovació de la llei, a Catalunya no s'està complint, i crec que una de les missions d'aquests pressupostos és fer complir les lleis que estan vigents.